Quan fa un any vaig veure que col·locaven aquelles llunes a un comerç de Sarajevo, prop de l'hotel Holiday Inn, se'm va bufar el pit i vaig pensar que era un signe d'esperança fer-ho en una ciutat acurillada on ja hi quedaven pocs vidres per descartar. Però em vaig equivocar i algun comerciant també s'equivocà amb mi. Aviat farà 3 anys que Bòsnia i Hercegovina és agredida al vell mig d'Europa i el setge de Sarajevo passa ja dels 1000 dies. El fotoreporter Gervasio Sánchez ens deia aquest febrer que la relativa calma que vivia la zona es trencaria a la primavera, i així ha estat. Al març de l'any passat, 2 representants del grup de Tarragona ens afegíem al comboi de Música per la Pau i Fotògrafs per la Pau que havia de portar ajut cultural a Sarajevo i al camp de refugiats de Labin, a Croàcia. L'aportació tarragonina fou la mostra d'art postal Bòsnia i Hercegovina ferida oberta i l'experiència educativa del Petit Correu per la Pau. A primers d'abril, al Col·legi Artísticum de la capital bòsnia, una important institució cultural que es trobava encerclada de filferros, negurava gairebé a les fosques, degut a les restriccions d'Electra, la presència de la mostra d'art postal que havien passat dins de les nostres motxilles a través del pont aeri d'un profort, els cascos braus. Dins les mateixes motxilles havia cabut força material musical que es va fer arribar a les formacions i a les escoles de música de la ciutat, mentre algunes calces i calçoters feien de sac postal al Petit Correu per la Pau. Com ara es pot estar plantejant algú que ens escolti, els integrants del comboi ens preguntàvem també si realment els assetjats necessitaven cordes, faristols, pentagrames, canyes o alguna flauta travessera de segona mà, o si estaven com per veure exposicions d'enviaments postals bastant extravagants. La resposta la vam trobar en un assaig de l'orquestra de l'Òpera de Sarajevo per músics de totes les ètnies que conviuen de fa segles a la ciutat, musulmans, serbis, croats, jueus, i on hi mancaven instruments i accessoris. O bé escoltant un festival de música infantil fet al soterrani del Holiday Inn, sense cap improvisació. I en les paraules d'un amic periodista que feia poc havia perdut la seva germana a la matança del mercat. Ens deia, el que necessitem després de tants mesos de massacre és la sensació de normalitat que porta anar a veure una exposició. De ben segur, tots els membres del comboi sempre recordarem aquells salellevites
que lluiten per la persistència de la seva ciutat, creient que n'està lluitant per la pròpia persistència. Bona nit. Un dijous més, això és Música per la Pau, el programa alternatiu de Tarragona Ràdio. Avui fem el programa el Romà Soler, el que ja heu pogut escoltar, el Pep Anton Clua, jo mateix, Martí Pineda, i els controls, el Joan Maria Bertran. El programa d'avui és especial, i ho és per dues raons. En primer lloc, per la seva temàtica, ja que, com us ha dit el Romà, parlarem del comboi organitzat per Música per la Pau i Fotògrafs per la Pau, que ara fa un any va arribar fins a Sarajevo i ens porta records força emotius. I també és especial perquè per primera vegada utilitzarem el mitjà telefònic per parlar amb un dels membres més destacats del comboi. Establirem comunicació telefònica amb en Miquel Ruiz, que és president de Fotògrafs per la Pau, que ens parlarà de la seva tasca al comboi i de les activitats fetes per aquest col·lectiu des d'aleshores. El programa també pretén ser un homenatge als ciutadans de Sarajevo, d'aquella Sarajevo pluriètnica que nosaltres vam conèixer, ciutadans que lluiten per la convivència i que representen els defensors de la tolerància. Com a part d'aquest homenatge, avui hem triat música bòsnia actual, concretament del cantautor Mejo Pusic. Niko više nema para, nek se
Bé, tenim amb nosaltres per via telefònica el Miquel Ruiz, com us hem dit, i voldríem fer una petita tertúlia amb ell per parlar del comboi humanitari, que concretament era un comboi cultural que Música per la Pau i Fotògrafs per la Pau conjuntament van organitzar i van fer arribar fins a Sarajevo. Miquel? Hola, bon nit. Com va això? Molt bé. Sí? Continuant la lluita de cada dia. Sí, no, coneguent-te com te coneixem, sabem que tu segueixes amb la teva tasca, com sempre, no? Doncs, ja t'ho vam comentar, que avui volíem dedicar el programa al comboi per recordar una mica com va ser i, veure entre tots de fer un recordatori de cara a la gent que ens pot estar escoltant de les motivacions del comboi, com va anar, quins records ens porta a tots, no? Què pensem des d'ara del que va ser aquell comboi i totes aquestes coses, no? Bona nit, Miquel, soc el Pep Anton. Hola, bona nit. Hola, mira, com que jo sóc l'únic d'aquí dels tres que parlarem, dels quatre, incloent-me jo mateix, que no he estat al comboi, potser començaré jo preguntant una mica als tres, no? Al Romà, a tu mateix i al Martí. Després de que ara fa exactament un any, més o menys, de que vau estar allí amb el comboi, quin és el record que teniu d'aquella experiència, però no tan sols el record, sinó el record en funció de lo que hi ha avui, no? De lo que està passant a Bòsnia avui mateix i de lo que passava en aquell moment. És una mica això, no? A veure si podeu juntar una mica el record d'aquest any que ha passat, però juntant-lo amb la situació actual. Referent a mi personalment, el record al cap d'un any és cada vegada més positiu. Les petites dubtes d'un determinat moment, si organitzar un comboi cultural en vez d'ajuda humanitària podia ser una petita dubte, que sempre la tens. En aquests moments, vista a través d'un any, penso que va ser una magnífica tasca de Música per la Pau el fet d'organitzar aquest comboi. Humanitàriament potser no arribarem mai a oferir-los el que realment necessiten, però jo crec que culturalment se'ls hi pot anar aportant molta més ajuda, que acaba sent moltes vegades per molta gent molt més beneficiosa, inclús, encara que sembli un disbarat autèntic, que la pròpia ajuda humanitària. Per almenys vist des d'aquesta distància d'un any i vist el transcurs que està patint aquesta guerra, que l'ajuda humanitària poc o molt va entrant, però l'altra cada dia es constata més que aquesta gent culturalment, intel·lectualment necessiten continuar visquent també. Sí, hola Miquel, que Romà. Abans, quan no estaves encara en línia, hem parlat de que és plantejable el fet de que un comboi porti ajuda humanitària però de caire cultural. És molt... Pensen molta gent que el que necessiten bàsicament és el menjar i tots aquests aspectes materials. Però tu com ho veus, el que van fer, el fet de que haguessin portat 3 exposicions,
el Petit Correu de la Pau, coses i instruments musicals, té algun sentit? Jo crec que sí, i s'està veient ara. Jo crec que el que passa que a vegades som una mica impacients i som incapaços de veure en el moment de... I parlo per mi, sobretot, som incapaços de veure en el moment d'efectuar la cosa concreta. Voldríem tenir resultats l'endemà. Per mi, més d'una satisfacció total i absoluta, al cap d'un any, estar rebent alguna postal d'algun col·legi on es va entregar el Petit Correu de la Pau, que en aquests moments t'escriuen, que en aquests moments t'estan dient moltes gràcies pel que vareu fer llavors. En aquests moments, per mi és una satisfacció total veure com petites coses que Música per la Pau i Fotògrafs per la Pau havia plantejat, posar en marxa, i que per falta moltes vegades de pressupost no pots acabar-ho fent, però veure com organitzacions com la UNESCO són capaços d'assumir el que nosaltres en un moment determinat vàrem decidir que era bo. La UNESCO en aquests moments està obrint un pont cultural entre Ancona, Zagreb, directament a Sarajevo, per ajudar les emissores de ràdio, per ajudar les formacions musicals. En aquest camp concret, Música per la Pau va ser absolutament pionera en qualsevol iniciativa de començar a ajudar els músics i començar ajudant la cultura de Sarajevo. Llavors, veure que en aquests moments organitzacions com la UNESCO, com l'ACNUR, estan disposades a seguir una mica les pautes que en un moment determinat Música per la Pau, Fotògrafs per la Pau ha obert, i on sembla que és rebre els fruits totals i absoluts de la tasca que heu estat fent, que hem estat fent al llarg d'un any, de 2 anys. Miquel, ara el Martí, a veure si ens pot explicar una mica, ja que no volem només recordar, però sí una mica la impressió més important, més del record que té de tots aquells dies que va estar amb el comboi. Bé, per mi va ser una experiència d'aquestes inoblidables. També tenia el dubte de fins a quin punt podia ser important portar ajuda cultural en una situació com aquella, no? Una ciutat assetjada, amb carències de tot tipus, i jo d'alguna manera vaig trobar la meva resposta allà mateix, en la pròpia gent. Quan vaig veure l'interès que tenien per aquell material que portaven, que inclús per nosaltres semblava insignificant, semblava que era molt d'esforç per fer arribar molt poca cosa. Però l'actitud de la gent em va sorprendre en aquest sentit, i penso que després, com diu el Miquel, amb la perspectiva del temps encara la comprenc més. Comprenc que una ciutat on la gent és culta necessita cultura per sobreviure. Això és potser inclús més important que el menjar. O sigui, sobreviure, la pura supervivència, pot ser que per una ciutat on la cultura es veia per tot arreu pugui ser insuficient per sobreviure, no? I això ja ho vaig notar una mica allà. I crec que després, amb la perspectiva del temps, encara ho entenc més. Sí, jo vull fer 2 flaixos, ja que estem parlant amb un fotògraf també. I un era, i me penso que tu també, Miquel, ho vas viure, com una professora de violí de l'escola de música ens deia, quan va veure el material que es deixava sobre la taula, va agafar un llapis i per fer-nos entendre va dir que el que valia aquell llapis era el seu sou de tot un mes. Exactament, Roma. I l'altre flash, que també ho vam viure, junts va ser, i potser tu pots explicar millor, l'homenatge, diguem-ne, la festa sorpresa que ens van fer en aquella escola, que tu i jo anàvem darrere, no sabíem on anàvem, i de sobte ens trobem davant d'una classe amb tots els alumnes plantats en cors, i bueno, va ser inoblidable. Absolutament. Jo no em passarà mai de la memòria
aquella estaca que vàrem cantar a Sarajevo. Suposo que mai de la meva vida havia desafinat tant, però suposo que mai havia sigut tan sublim interpretar la música del llac, en aquest cas concret. El tema cultural és importantíssim. En el meu últim viatge al mes de novembre d'aquest any passat, vàrem començar a portar material per les escoles, i al veure com un llapis s'ha de dividir en 3 trossos perquè n'hi hagi per 3 nens, dius, culturalment hem de continuar fent música per la pau, fotògrafs per la pau, tothom, moltes coses encara per Sarajevo, perquè com bé deia una dona a Sarajevo, diu, si visquem físicament però intel·lectualment morim, Bòsnia haurà mort, no valdrà la pena continuar la guerra. Si culturalment, intel·lectualment continuem visquent, val la pena continuar la lluita perquè aquest país nostre continuï sent un país on puguem viure tots cada dia. Miquel, avui, com a mena d'homenatge als ciutadans de Sarajevo, la música del programa és bosniana, és música actual bosniana. M'ha semblat al començament sentir-ho i m'ha fet molta il·lusió. Doncs ara posarem una altra peça a veure què et sembla. Molt bé. Hola, Miquel, tornem a estar aquí. Què t'ha semblat la cançó? Molt bé. Bueno, records meravellosos. Ens queden encara 10 minutets, a veure si podem... Mira, una mica... Ben càlida. Sí. El record una mica del comboi durant l'estada d'aquests 10 dies aproximadament que es van estar, resumiré molt per damunt una mica el que es va fer i tu després afegeixes una mica el que jo em deixo. Es va portar a recordar a tots els que estan escoltant que es va portar material pedagògic a les escoles, es va portar també material musical a formacions sarajevites i acadèmies de música, es va inaugurar 4 exposicions a sales de la capital de Bòsnia, és a dir, a Sarajevo, es va exercir també com a carters del Petit Correu per la Pau, es va portar també queviures al camp de refugiats de Lavin, es va entrar i sortir unes 250 cartes des de refugiats d'aquí
i altres contrades, i es va confeccionar una llista de les necessitats per la recuperació de formacions musicals. Així, una mica, molt resumidament, és una de les coses que es van fer. Tu, com a president de Fotògrafs per la Pau, a part de totes aquestes coses que es van fer, quina va ser també la teva aportació com a fotògraf? Ens pots explicar una mica més aquest aspecte? La petitíssima aportació de Fotògrafs per la Pau va ser intentar en tot moment seguir el fet que estaven al comboi de Música per la Pau, intentar-ho traduir-ho en imatges que posteriorment a la tornada servissin per dues coses fonamentals. Una, continuar la tasca importantíssima, crec jo, de conscienciació de cares a la gent, explicar-los realment quines són les necessitats. Amb imatges normalment sempre és molt més fàcil. L'altra tasca, penso que també molt important, és la d'aportar unes imatges aquí a les quals demostrar d'alguna manera a la gent que deposita la confiança amb les petites organitzacions, de dir-los, senyors, això és el que vosaltres vau entregar, això és el que nosaltres hem entregat a lloc. Com a Fotògrafs per la Pau és una de les tasques que més estem intentant portar a terme. A més va servir per una altra cosa important, però aquesta va sortir a posteriori, i és una de les que potser ni el Romà ni el Martí ni molts dels que hi érem allà no haguéssim pensat mai, que és a través d'uns dibuixos que se'ns va regalar va començar una campanya que Fotògrafs per la Pau va començar el mes de setembre i encara dura, i cada dia es va fent una mica més grosseta, que és a través dels dibuixos dels nens de Sarajevo explicar quina és la realitat crua d'una guerra, més que una guerra, d'un genocidi que està patint la capital de Bòsnia. Llavors, passat el temps, te'n dones compte que el que van ser 10 dies molt colpidors s'acaben convertint en un record constant de cada dia, sobretot pel profit que a posteriori penso que tots plegats, Música per la Pau, Fotògrafs per la Pau, hem sigut capaços d'anar traient en aquesta història i poder-ne muntar moltes altres coses, treballant conjuntament i individualment, no importa. El que importa, en el fons de tot, és el resultat final, el de que aquest petit correu de la Pau continuï funcionant cada dia, el de que en un futur molt proper Música per la Pau, Fotògrafs per la Pau puguin tornar a fer arribar més material cultural. En el cas concret de Fotògrafs per la Pau quasi bé hi ha un conveni signat amb la UNESCO, a partir de la qual podrem fer arribar tot el material que reculli a les escoles de Sarajevo. I jo em penso que és els trets fonamentals que n'hem de treure del record d'aquell comboi i dels dies que varen passar a Sarajevo, que és el profit que en podem treure d'ara endavant. Hi ha una altra tasca que no m'oblido, que tu sembraves un rei mag regalant carrets de foto, no, a la gent que la podia utilitzar d'alguna manera, no? Perquè suposo que aquest material, segur era molt complicat d'aconseguir. Jo també voldria afegir que una de les aportacions importants del Miquel va ser la gran col·lecció de diapositives que vam poder elaborar gràcies al seu treball i que aquí ens ha servit durant moltes xerrades i encara ens segueix servint. Vull dir, encara algunes te les hem de tornar, ens hauràs de perdonar, però és que aquí... Aprofiteu-los, allò, la tasca de cada dia, aquesta, la de conscienciar, la d'utilitzar-los. Sí, doncs vull dir, tenim aquí un remanent de 40, que un dels cops que van passar per aquí, doncs, una bona col·lecció, doncs ens els vam quedar perquè, doncs vam pensar que a vegades surt una xerrada i ja saps què passa, no? Que en 4 dies s'ha de muntar i pujar a Girona i tal, per tant ens les vam quedar. Te les farem arribar algun dia quan en puguem fer còpies, però la veritat és que aquí ens són molt útils, En el cas concret de Fotògrafs per la Pau, em sembla que portem 65 audiovisuals ja muntats, sobretot a les escoles, a la universitat, que és on realment se'n treu un profit absolutament meravellós, moltes vegades no tant amb el tema mercantil de les pessetes per continuar la lluita,
sinó amb el fet de conscienciar, de saber que el dia de demà podem tenir 10-15 nanos a cada escola que diguin, home, una vegada va passar per aquí un ximplet d'una organització rara, fotògrafs per la pau, quan ells sempre estan fent fotos al mig de la guerra, vull dir, encara sona més raro, però que el que ens va explicar ens va servir per demostrar-nos que la solidaritat ha de ser quelcom més que paraules i que ha de ser alguna cosa que el dia de demà serveixi. Perquè si els nostres nanos són tots solidaris, potser no hi haurà necessitat de la solidaritat. Potser ja somiarem amb l'utopia de no arribar a les guerres. Llavors, aquesta és una de les tasques importantíssimes i per la qual me'n sento molt honrat de que Música per la Pau de Tarragona continuï utilitzant les diapositives de Fotògrafs per la Pau per continuar aquesta tasca d'explicació i de conscienciació. Miquel, penso que has dit abans que has estat una altra vegada al novembre, no? Sí, l'última vegada va ser al novembre. Em pots explicar, però molt ràpidament, perquè ara sí que el temps sembla ser que ens estiren sobre, què vas fer? Va ser un viatge llampec. En el cas concret d'aquesta exposició de dibuixos dels nens de Sarajevo, a un moment determinat s'inauguren al Museu del Joguet de Figueres, jo crec que el lloc més ideal del món, i se'ns comença a demanar més llocs granollers a Barcelona, en aquest cas la setmana que ve a Ciutadella de Menorca, que volen muntar exposicions dels dibuixos de Sarajevo. L'únic sistema ràpid viable és organitzar un comboi, i el de comboi entre cometes, vàrem anar a portar material escolar, el màxim que vàrem poder portar 90 quilos, a 3 escoles, 3 dies, recollir dibuixos i tornar a baixar cap aquí de seguida per començar a muntar les exposicions de cara a Nadal. Així es va fer i en aquests moments ja són 5 o 6 les exposicions que s'han fet i ara començarem el mes que ve la campanya concreta de recollida de material escolar per les escoles de Sarajevo. Va ser un viatge llampec per anar a buscar dibuixos dels nens de Sarajevo a les escoles. I tornant a la realitat més dura del dia d'avui, de març del 95, quan el sinistre i criminal de guerra Karachi amenaça amb decretar la mobilització general de tots els serbis, inclús els 50.000 serbis que van marxar, que tornin per empunyar les armes, quan sembla l'armistici que hi ha actual, entre cometes, o l'armistici que acaba al maig, i quan se dona una situació d'una pèrdua ja absoluta de la credibilitat de l'ONU o de l'OTAN, perquè mai han complert les seves pròpies resolucions amb el sentit de preservar les zones segures de Tudela, Gorazde, Srebrenica, Bijak, Sarajevo, la mateixa cepa, quan se bombardeja Tudela, Gorazde i el mateix Sarajevo, sembla ser que la situació, malauradament que torna a la primavera, sembla ser que la primavera aquesta vegada torna amb veus de guerra, no? Una vegada més la primavera demostrarà que Europa no té vergonya, que Europa ja ha acabat el color vermell per posar-nos una mica vermells, que una vegada més demostrarà que la xerrameca total, buida, absoluta dels nostres polítics no serveix per absolutament res, i una vegada més demostrarà que tots, començant per Miquel Ruiz, som una mica culpables de permetre que el que està passant a Bòsnia, el que està passant a Sarajevo, el que està passant a Ruanda, el que està passant a tots els llocs del món en conflicte, en som tots plegats una mica culpables de no ser capaços d'apretar una mica més els nostres polítics i dir-los prou, perquè si no n'hi ha prou, la propera vegada no hi haurà ningú que depositi una papereta de vot en una urna. Ja sé que és una pregunta difícil, però vistes així les coses, què queda per fer per Bòsnia? No ho sé. Lluitar fent coses com les que esteu fent vosaltres aquest vespre. A través d'una emissora de ràdio, a través d'un article d'opinió en un diari, a través d'una xerrada, a través de la feina del Martí, del Romà i de molts altres que no tinc la sort de conèixer de gent, en aquest cas concret de les comarques de Tarragona, que dia a dia continuen lluitant, si més no perquè aquesta guerra, d'alguna manera, molts altres que es pensen que fa molt de temps que s'ha acabat, continuï quedant a les nostres consciències de que encara hi és i que és necessari que continuem lluitant-hi tots. No és la guerra de Bòsnia, no és la guerra de Sarajevo, és la guerra de tots nosaltres.
és intentar parar el feixisme, que si no ho parem, permetrem que es continuï escampant per tota Europa. Molt bé, Miquel. Llavors, és feina de tots i cada un de nosaltres, és feina de tots pensar que estem defensant no solament Sarajevo, Bòsnia, sinó que estem defensant el futur dels nostres fills. Llavors, continua això, una lluita petita però de cada dia. Que res millor que aquestes últimes paraules de Miquel per acabar avui el programa. Només dir-te, amb el nom del Martí, del Romà i de mi mateix, moltes gràcies per aquesta estona poder estar amb tu i fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Fins aviat, Miquel. Vinga, Miquel, bona nit. Bona nit. Adéu-siau, Bona nit. Prevario sam te, draga, sve ti priznajem. Znam da mora doći kazna, na nju pristajem. I sam ne znam otkud sam se s njom probudio. Gledao sam tu sve što sam ljubio. Šta je meni ovo trebalo? Vodu pijem, vino proljevam. Bolje da i nije zvano. Tebe gubim, a nju ostavljam. Šta je meni ovo trebalo?